L'edat no és cap impediment per ser una bona influencer. N'és un clar exemple l'àvia Rosa, que té 80 anys i milions de seguidors a TikTok. L'Esther Bertran l'ha anat a conèixer. Ei, què passa, Mouers? Avui coneixerem a la Rosa, una àvia de Barcelona que s'ha fet superpopular, sobretot al TikTok, i té, atenció, 6 milions de seguidors. En Cristian és un dels seus 10 nets. I què passa amb en Cristian? Què li fa? Pues todo lo que quiere. Va, iaia, vamos a hacer esto. Tu tenies una sèrie de seguidors i després de cop i volta poses la teva àvia i et disparen. Ara el confinament va pujar encara més. I ara 6 milions. Escolta, el seu putadet és una mica entre els dos, eh? Som així, o sigui, aquesta connexió tan bonica. Yo por la calle me paran así y le dice la mujer al marido, dice esta señora, ¿qué es la de YouTube? Poco a poco. Que yo la porto a hacer cosas que normalmente fa la gent jove. Digo, menos mal que no tengo nada de corazón, porque si no... Ahora río, pero de vos no reía tanto. Ahora me río, pero entonces no. ¿Quién es tu nieto favorito? Le pego una hostia. Toma. Cristian, has sortit perdent amb aquest canal, eh? Sí, perquè a mi no em diuen res. Ets el secundari. No te tanca. Home, com? I mira que guapa està. Home, ara, ara. La, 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 whatever. La, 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 it doesn't matter. La, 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 oh well. La, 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 we're going at it tonight. Uita-la, ja la tenim aquí de Stitch. Aquí. Stitch. Aquí. Stitch. Ti. Stitch. Pa ti. Va, i pa mi. Ara, ara sí. Com que ara s'inflarà, eh? Sortirà l'àlien per darrere, eh? Tens la sensació que t'estan abduint? Caliente. No, que va atrás. Va atrás, va atrás. Ja va a la cuenta. A veure, Rosa, no te canses tantos vídeos? No. Ja. No, va. Ahora tienes que comer otro. ¡Para! No ha sido bueno. Ahora llora, llora. Súper creíble, ¿eh? Sí, sí, súper creíble. ¿Ahora para dónde vamos? Se ha animado y ahora ya no pueden parar de hacer vídeos, claro, ¿no? Claro. Aquí. Tengo predisposada, ¿eh? ¿Me tumbo? Me quedo sentada.